Jo sóc el que vigila darrere de les càmeres dels centres comercials. Sóc com les persones amagades darrere els caixers automàtics. Així és. Jo guaito a la gent i em fixo en qualsevol detall. Mentre treballo haig d'estar concentrat, això sí. O sigui que res de menjar pipes o d'altres menjars per piconar. A vegades em quedo embadalit per al cul d'alguna dona o per saber si l'avi d'ulleres s'estaca la camisa amb l'oli de l'entrapa d'anxoves que s'estan drapant. Però no em puc quedar embadalit. Haig de vetllar perquè tot segueixi un ordre determinat. Jo vigilo una càmera de les 45 càmeres que hi ha al centre comercial. La resta de càmeres són vigilades pels meus companys. Una per cap, això sí. Però aquesta feina meva ja m'està carregant una mica. Així que estic cercant feina de classificador de cartes amagat dins de les bústies del carrer.